Va passar una vegada això. Va passar moltes vegades mateix, però... El partit de les comences a Bé. Escolta! Si és bo! Home, no! Sempre estàs muntant i tot. Sí. I llavors què fas en els congressos? Tens que parlar o què? Sí. Abans es posaven els vídeos de la parada, ara que es pot escollir, però Sí, no, normalment no. Al revés, no la càmera que ve... No, endavant. bé, fred, avui els baixos davant, per veurà. Jo darrere vegada, Uns centímetres darrere, sisplau. Bé, doncs, en primer lloc, moltes gràcies a tothom, a totes les persones que avui sou aquí davant dels jutjats de Mataró, a totes les persones que al llarg d'aquests dies m'estan donant suport i realment és imprescindible aquest suport per refer-te emocionalment i poder tirar endavant. Per tant, us ho agraeixo molt a tots i a totes que avui sigueu. I bé, és el que sempre hem dit, la nostra millor arma és la solidaritat. Bé, en primer lloc el que voldria destacar és que ho tornarem a fer tants cops com calgui, manifestar-nos, expressar-nos i reivindicar la llibertat dels presos polítics i el nostre dret a l'autodeterminació. Per mi és una qüestió bàsica i que és el que explica que avui estiguem, en aquest cas jo, davant de la justícia espanyola. En segon lloc, vull remarcar que els fets del 14 d'octubre, a la tarda del 14 d'octubre a Mataró, tenen a veure amb una convocatòria d'una manifestació a la tarda, a les 6:30 de la tarda, a l'estació de trens de Mataró, a la qual vaig decidir acudir-hi, i vaig acudir amb un ànim totalment pacífic, de reivindicar i d'expressar-me lliurement, en pau i en llibertat, i
em vaig trobar que l'operatiu policial desplegat davant de l'estació de Mataró m'ho va impedir, vulnerant els meus drets fonamentals i lesionant-me. Amb una violència totalment inesperada, tant per mi com per la gent que estàvem en aquell moment manifestant-nos. Dir-vos doncs, que avui acudeixo al jutjat de Mataró en qualitat d'investigat, amb càrrecs d'atemptat a l'autoritat amb resultat de lesions lleus, diuen, i de desobediència i d'aldarulls públics. Jo puc demostrar, i així ho faré, que totes aquestes acusacions són falses, que jo no vaig agredir a ningú, que jo vaig acudir amb total tranquil·litat i pacíficament a una convocatòria en exercici del meu dret a la llibertat d'expressió, de manifestació, i no sols demostraré, sinó que hi ha molts testimonis, tant presencials com gràfics, que poden donar fe del que jo estic dient. I per últim, doncs dir que avui sóc jo el que acudeix com a investigat, però penso, la meva opinió és que qui hauria d'estar realment investigat són els agents de l'operatiu policial, els agents de l'Arro que van intervenir aquella tarda a Mataró, els comandaments dels Mossos d'Esquadra i la cúpula del Departament d'Interior de la Generalitat de Catalunya, que són col·laboradors necessaris de l'estratègia repressiva del Ministeri de l'Interior espanyol, el senyor Marlaska, que només busca la criminalització de l'independentisme català i la desmobilització de la ciutadania que es mobilitza a favor de la llibertat dels presos polítics. Per tant, l'únic que espero després de fer les declaracions avui davant del jutjat és que arxivin la causa, que retirin els càrrecs que se m'imputen i que això quedi en no res pel que fa a mi, però en tot cas que es depurin les responsabilitats que calgui pel mal que em van ocasionar aquell dia. Res més, moltes gràcies, i dir-vos que m'acompanya el Xavier Pellicer d'Alerta Solidària, que us faran les declaracions, i també vull agrair a l'Associació de Juristes pels Drets Humans del Maresme, que són els que m'han donat cobertura jurídica des del primer dia. I bé, res més per la meva part i passo la paraula a en Xavier. Moltes gràcies. Bé, jo primer de tot mostrar tot el suport a en Juli i a la resta de persones represaliades. On hi ha lluita hi ha repressió, on hi ha repressió hi ha solidaritat i hem de seguir lluitant, per tant seguirà havent-hi repressió i el primer de tot és donar tot el suport i tot l'escalf, tota la força, perquè aquesta repressió no debiliti el teixit solidari, sinó que l'enforteixi i podem seguir lluitant cada cop en unes condicions amb més suports, amb més força i per tant avançar cap als objectius de la independència dels països catalans. Per altra banda, constatar que el que va passar a Mataró aquella tarda no és una excepcionalitat, no es tracta d'una poma podrida dins una cistella de pomes com en aquest cas seria el cos de Mossos d'Esquadra, sinó que es tracta d'uns operatius perfectament planificats i amb uns objectius molt clars, que és atemorir la població, que és vulnerar els drets fonamentals i que de forma sistemàtica s'han produït a Mataró i arreu del territori en totes les mobilitzacions que hi ha hagut en aquests dies. En aquest cas li va tocar al Juli, en aquest cas li va tocar la mobilització a Mataró. Es tractava d'un tall pacífic que s'estava produint des de les 5 de la tarda i que va ser brutalment reprimit per part de la ARRO, en aquest cas, com han fet la Brimo en altres casos i com han fet molts altres cossos, com la Guàrdia Civil o la Policia Nacional, que tenia per objectiu dissuadir de les mobilitzacions i aturar-les, com estem veient que està passant, per exemple, en els darrers dies, en els talls diaris que es fan a Meridiana, que cada cop estan actuant d'una manera més contundent, perseguint a la gent. En tot cas i amb tot motiu, l'únic que pretenen i que volen és aturar unes mobilitzacions absolutament legítimes i que han de tenir cabuda en un estat democràtic i de dret que nosaltres qüestionem que ara mateix hi sigui.
Això per aquesta part. Per altra part, denunciar també que Interior i per tant el govern de la Generalitat s'ha personat com a acusació en el cas del Juli. Per tant, ens trobem amb un govern de Vichy, amb un govern que per una banda va fent unes proclames públiques i unes proclames polítiques i per altra banda va represaliant a la gent que es mobilitza i actua absolutament de comparsa d'una repressió de l'Estat i per tal d'aturar unes mobilitzacions. Aquesta responsabilitat no s'extén només a les acusacions, sinó que a la pròpia actuació dels cossos policials, dels Mossos d'Esquadra, perquè, com us he dit abans, no actuen perquè els agents siguin més bons o menys bons, sinó que actuen de forma sistemàtica, de forma organitzada i amb unes consignes polítiques clares i, per tant, la darrera responsabilitat la té el conseller d'Interior, Miquel Buch, i el propi govern de la Generalitat, encapçalat també pel president, òbviament, i per tant ens trobem en què el paper de la Generalitat està sent un paper de còmplice necessari per tota la repressió que estan patint les persones que s'estan mobilitzant arreu del país en les darreres setmanes i en els darrers mesos. Finalment, davant l'evidència d'aquests fets, però com en tots els altres fets i com en tots els altres casos en què s'ha produït repressió, també en els casos en què les persones s'han defensat fent barricades per evitar que les atropellin, també en els casos que les persones s'han defensat de les agressions policials, nosaltres exigim l'arxivament, l'aturament de les causes, l'aturada de la repressió contra totes aquestes persones i també en el cas del Juli, en el que hi ha evidències gràfiques, testimonis que mostren com van passar els fets i com la versió dels Mossos d'Esquadra, com en tants i tants altres casos, forma part d'una versió que s'escapa de la realitat i que l'únic que pretén és legitimar una acció de brutalitat policial absoluta i sense cap tipus de fonament jurídic. Per això també demanem l'arxivament de la causa, la retirada de la Generalitat, que s'ha personat com a acusació particular, la personació com a acusació particular de la Generalitat, però contra els agents que van realitzar aquestes accions que van vulnerar els drets i, per tant, la depuració de responsabilitats tant en els cossos operatius com en els comandaments com a nivell polític. Una vegada més mostrar la nostra solidaritat i animar-vos a tots i a tots a seguir lluitant. La repressió el que pretén és aturar-nos, és desmobilitzar-nos i no ho aconseguirà. Moltes gràcies.